La Defensora de la Universitat d'Andorra és un òrgan per vetllar sobre els drets i els deures de tota la comunitat universitària, és a dir, estudiants, professors, personal administratiu, tècnics i personal investigador. I és un òrgan independent i autònom. Les funcions de la defensora són rebre queixes o informació de part de la comunitat universitària, és a dir, dels membres, vull dir, que la composen. Després, vull dir, també actuar com a mediador, no?, o com a àrbit davant de qualsevol conflicte que pugui existir entre, doncs, persones, vull dir, a nivell individual o a nivell, vull dir, de grup. Una mica posar la pau, diríem, no? Després, vull dir, ha de fer un informe cada any que ha de presentar a la Junta Acadèmica i al Consell Universitari, no?, on queden reflectides, vull dir, totes les seves actuacions que s'haurà fet durant el curs acadèmic. Les persones que en un moment, vull dir, vulguin presentar, vull dir, una queixa o es vulguin dirigir, doncs, a la defensora, han de fer una petició. La petició, vull dir, està, doncs, a la web de la universitat. Aquesta petició, vull dir, s'ha de fer sempre i quan, vull dir, la persona implicada o el grup, no?, hagi esgotat, vull dir, tot el que són els diferents nivells o passos dins de la universitat, és a dir, el professor, el coordinador, el director.